Jo em dic Gemma i sóc la creadora del compte d'Instagram i YouTube Català en Fàcil. Soc estrangera i visc a Catalunya des de fa gairebé 12 anys. I tot i així, tot i tenir aquest compte d'Instagram i de YouTube, tot i estar estudiant filologia catalana a la UB, també pateixo discriminació lingüística. I per què passa això? Excessiva educació. Ja sabem l'assetjament que ha patit el català durant tota la història. Però això no ha de ser una excusa perquè vosaltres mateixos deixeu de banda la vostra llengua. Perquè així com jo intento lluitar des de la meva perspectiva com a immigrant per aquesta preciosa llengua, si no hi ha aquesta relació entre persones migrades que fan l'esforç d'aprendre la llengua i les persones locals que la parlen, si no hi ha aquesta relació, malauradament no anirem enlloc. És necessari mantenir el català al carrer, a la botiga, a la biblioteca, fer entendre el català més enllà de ser una obligació per treballar o per estudiar o per viure aquí, sinó una eina d'integració que tothom pot fer servir i que és una porta cap a noves visions del món. Perquè aquesta relació és necessària, perquè necessitem crear una xarxa que sigui forta, que faci del català una llengua forta. I això només passa per mantenir el català al carrer. No canvieu de llengua, intenteu parlar a la gent. Algú s'ho prendrà malament? Segurament que sí. Però entre més fem aquest esforç de fer el català una llengua normal al carrer, menys hi haurà aquest rebuig a la llengua. Jo mantinc el català. I tu, ho faràs?